L'acord entre el bàsquet Rapitenc i el Benicarló obre un nou horitzó per als jugadors joves i en projecció del conjunt del Montsià. Este no és altre que poder reforçar en moments determinats un conjunt que juga a la tercera divisió del bàsquet espanyol. Llavors també s'ha obrit la possibilitat en aquesta vinculació que jugadors del nostre sènior puguen reforçar en cas de necessitat i si ho creuen oportú l'equip de la Plata. L'objectiu principal de la nova col·laboració entre el Rapitenc i el Benicarló és millorar i, per tant, hi ha dos punts que són clau perquè tot funcioni. Com ara alguns entrenaments conjunts de jugadors del Rapitenc i del Benicarló. Bueno, també el tema de formació d'entrenadors, formació d'entrenaments conjunts. Després de l'ascens de categoria, de cara a la propera temporada, el Rapitenc treballa per mantenir el bloc jove i incorporar algun reforç que els permeti competir en garanties. Estem molt il·lusionats amb el projecte i estem treballant per formar un equip que pugui competir al màxim nivell. Llavors, la primera acció que vam fer va ser la renovació de l'entrenador que ja teníem i ara estem intentant reforçar l'equip, que la base serà el mateix equip que teníem l'any anterior, un equip jove amb molta qualitat, però que per a una categoria més algun reforcet ens aniria molt bé. L'acord de col·laboració amb el Benicarló també completa que tots els components del Club Bàsquet Rapitenc tindran entrada gratuïta als partits del Club Bàsquet Benicarló de la LEP Plata.